Som Palau, som estable és la darrera exposició d'Ana Laura Láez a l'Espai B d'Esbaluar, que ha estat concebuda des d'un bon principi com una exposició de nova producció. Això vol dir que és una exposició no de caràcter retrospectiu, sinó de caràcter prospectiu, és a dir, en la mirada posada en el treball que està fent l'artista a partir d'aquest moment. Des del moment en què vam començar a treballar aquesta exposició, tant l'Ana Laura com jo, teníem clar que aquesta exposició havia de sorgir de les converses i de les negociacions que poguéssim començar a partir del moment en què vam arrencar amb el projecte. I les primeres converses en realitat van anar en la línia de buscar quins eren els punts, els nexes d'unió entre la seva manera de treballar, la seva manera de viure, la seva actitud en aquest moment i, per altra banda, també els meus interessos. No? Entre els dos vam arribar també a la conclusió de que seria bo trobar alguna obra que donés peu el que hauria de ser tot allò que encara no sabíem en aquells moments. I tots dos ben coincidien que l'obra que millor s'adaptava o s'adequava precisament a totes les qüestions que ens havíem posat i sobretot en el context en què es realitzava l'exposició, era una obra que l'artista havia realitzat l'any 2018, que es titulava El conflicto es otro, i que va realitzar arrel d'una residència artística que va fer a Ses 12 Naus a Eivissa i que tant per ella com per mi representava com era molt important per moltes raons. Primer perquè utilitzava l'espart com a material molt poc habitual en la seva producció fins a aquest moment. En segon lloc perquè representava la revisió d'una obra feta en anterioritat, amb la qual donava a entendre que hi ha certes obres, que pels artistes, almenys per l'Ana Laura, no?, que no estan mai acabades i que es poden modificar, poden evolucionar, sempre que l'artista en tingui ganes, no? I això era un repte molt, molt, molt estimulant per afrontar-se, no? I bueno, va ser arrel d'aquestes converses i de trobar aquesta obra doncs, que es va decidir doncs, que aquest seria el fil conductor de tota l'exposició. Estirant d'aquest fil, d'aquesta obra que es diu El conflicto, l'otro, l'Ana Laura va començar a entrar en contacte doncs, amb diferents artesans de l'illa, tant de l'espart com de l'acer, perquè són els dos materials que es donen, que conflueixen en aquesta exposició, per començar a donar forma doncs, a una obra que s'ha anat fent pràcticament fins al darrer moment, perquè és una obra que ni ella la tenia al cap des del primer moment, però fins que no arribes a l'espai no acaba configurant-se com és, no? I, bueno, a partir d'aquí es van crear la resta d'obres, que són les que donen resposta a aquesta qüestió de treballar a partir de l'espai d'Esbaluart. Són, en total, quatre obres escultòriques, totes elles realitzades a les Balears, com ja he dit, i una fotografia que, d'alguna manera, és la que dona peu a l'exposició en sala, no el projecte expositiu, però sí l'exposició en sala. És una fotografia en la que es veu un braç del que penja com una malla de cadena, amb la qual això entronca directament amb una manera d'abordar la fotografia per part de l'artista, que és la fotografia com a escultura, considerant el cos i la figura humana viva com a suport d'escultura. I a partir d'aquí doncs, arranca doncs, l'altra obra, diguem, una mena de formes còncaves i convexes fetes amb els artesans i bueno, la resta de les obres. No? A mi m'agrada molt també quan em refereixo a aquesta exposició, que és una exposició a la que s'ha treballat molt, molt, molt. Si el material és molt clar, molt, molt, diguem, molt imponent, molt, molt important, el que és realment important en aquesta exposició és com l'artista ha treballat el buit. És allò que no veiem, però si més no, és el que està més present de tot. No? I aquest buit és el que es pot veure a través de totes les obres. Totes les obres pengen del sostre, però es pot veure a través d'elles, no? A través d'una mena com de malla que cau del sostre, una altra peça central en la que conflueixen dues obres, no? I la tercera també. Són obres que permeten el pas, diguem, del buit a través d'elles i atrapar-lo d'alguna manera, no? M'agrada també dir, quan ens referim a aquesta exposició, que és una exposició que fa referència directa a lo que és el cos humà.
I ja he dit anteriorment que la fotografia, aquesta referència al cos humà, està present amb el braç que aguanta aquesta malla, però també val a dir que aquest braç no és un braç qualsevol, és un braç reproduït a escala 1-1, que vol dir que és a escala real, i que a més està penjat a l'alçada real de la persona que aguanta l'obra. Aquí tindríem una primera presència del cos humà, però l'altra presència és la que, diguem, pot sentir l'espectador quan entra a l'espai, en veure que la disposició de les obres d'alguna manera el conviden a aprendre la totalitat de l'espai a través d'un viatge que comença amb una mirada cap al terra, que és una obra que baixa que t'obliga a mirar cap avall. Després, cap a la part central de l'exposició, on conflueixen dues obres, conflueix el Conflictos Otro i després una altra obra que també s'ha fet pràcticament igual però una mica més gran en els mateixos artesans d'Eivissa, que està a l'alçada, diguem, del cap, t'obliga a mirar cap amunt, t'obliga també a olorar, perquè és molt important l'aspecte olfactiu d'aquesta exposició, no? No només pel títol que diu Soy Establo, sinó perquè és veritat que aquest material et recorda una mica el que podria ser un estable, no? Doncs hi ha aquesta mirada cap amunt que t'obliga a mirar cap amunt per veure què és el que està passant entremig, no?, de tot aquest espai. No hi ha una sola visió única que sigui ni la millor ni pitjor que les altres, és a dir, totes són completament diferents, i una vegada passes aquest punt intermig, passes a través d'una obra que està plantejada en paral·lel i que d'alguna manera a l'espectador que passa entremig, doncs, el rodeja i el fa tenir com aquesta sensació d'abric, no? D'estar com cobert, com estar protegit d'alguna manera. Aquesta exposició és una exposició que és molt important dintre de la trajectòria d'Ana Laura Láez. D'alguna manera és el que s'ha estat dient tot el temps, no? Reflecteix el que ha estat per ella o el que és per ella, la seva experiència a la illa des que va arribar ara fa 13 anys. I tant per ella com per mi ha estat l'ocasió fantàstica o ideal per poder tornar a treballar junts després de la primera vegada que ho vam fer ara fa 32 anys, quan tots dos començàvem, i que realment va ser com el tret de sortida d'una carrera que després ella l'ha seguit per la seva banda, jo per la meva, però que sortosament ha tingut aquesta ocasió de poder trobar-se en aquest context, en aquest marc i amb les condicions que s'han pogut dur a terme, no?